Victòria! Us donem la benvinguda a l'entrevista eterna. Avui ens acompanya una de les millors cantants d'òpera de Catalunya, la gran Victòria dels Àngels. Soc Victòria dels Àngels i com els àngels canto. Uau! No conec la derrota, la victòria jo sóc. Bravo! Espectacular entrada, a l'alçada del seu talent, sens dubte. Moltes gràcies, jove, és un plaer. Vostè fou una soprano reconeguda internacionalment. Precisament, la BBC Music Magazine, en una llista de les 20 millors sopranos, la va col·locar en tercera posició. Tot un honor. Però no em va semblar massa bé el primer lloc. Van posar-hi a Maria... Disculpi, però no l'entenc. Sí, home, Maria... O sigui, Maria Callas. Ai, per Déu, m'ha agafat totalment desprevingut. Doncs sí, la Maria... Sempre em va tenir una enveja poc sana. Curiosament, vàrem néixer el mateix any, ella a Nova York i jo a Barcelona. Llavors, no varen tenir una bona relació? En absolut. Ella anava de diva, era distant i petulant. Mai es va dirigir a mi directament. Segons ella, no tenia el nivell cultural com per ser digna de la seva presència. Vaja. Em va vetar en moltes actuacions i amenaçava que si jo hi assistia, ella no s'hi presentaria. Per favor, no sabíem d'aquesta actitud tan poca vergonya. Ai, sí, pobra dona. En el fons era molt desgraciada i ho pagava amb els que tenia al voltant. Segurament era conscient de les seves limitacions, cosa que no passava amb vostè, que sempre ha estat tècnicament molt per sobre de les altres sopranos. Ai, que em faràs ruboritzar! I el vermell no m'escau. De totes les obres que ha interpretat, que han estat moltes, quina és la que guarda un millor record? No et sabria dir, però si tinc que escollir una, potser seria l'òpera de Mozart, Les noces de Fígaro, en la que interpretava el rol de comtessa d'Almaviva. Que gran que era Mozart! Fígaro, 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 Fígaro. Quina joia poder gaudir de la seva increïble veu! Si no hi veu, potser necessiteu ulleres. És vostè la genialitat feta persona. A disposar. Potser ja estarà farta de no parar de rebre elogis. En absolut. M'encanta la lluança, m'agrada agradar-te. Esplèndid! Gràcies. Vostè va actuar per tot el món als millors teatres. L'Òpera de París, l'Scala de Milà, el Royal Opera House de Londres o el Carnegie Hall de Nova York. Sí, vaig ser una afortunada, tot i que si era una mica cansat quan acabàvem l'actuació. Em feien sortir i tot el públic es posava dempeus aplaudint i jo tota cofolla, però la gent no parava. Ja patia perquè de continuar al final els sortirien llagues a les mans i a mi arrels als peus. Per a que vegi com l'estimaven. Impressionant, sens dubte. No t'ho negaré, però també una miqueta cansat, I quina va ser la seva experiència en la clausura dels Jocs Olímpics de Barcelona de 1992? Bé, va ser curiós, diferent i emocionant. Ara bé, sí que no em va agradar que em donguessin l'actuació de segona divisió, que és la clausura, i la principal, la de la inauguració, li van donar a Montserrat Caballé i el senyor Kay de les dents sortides. Entenc que es refereix a Freddie Mercury, no? Sí, aquest que anava vestit de dona passant l'aspiradora en un videoclip. Bé, la cançó de Montserrat Caballé i Freddie Mercury sobre Barcelona va ser tot un himne. No et dic que no, però qui sap si amb mi hagués quedat millor. Doncs no ho sabrem pas. El passat ha passat,
el passat acabat. Parlant d'acabar, desgraciadament se'ns ha acabat el temps. Ha estat un plaer enorme que ens hagi acompanyat avui. Gràcies per convidar-me. Petonets per a tothom. Prem el like si t'ha agradat i subscriu-te al canal. Fem gran el català. Àngels, ets com els àngels, cantes molt bé, ningú et pot igualar. Victòria! Òpera, òpera, òpera sense quiròfan,